El poliesportiu Virrei Amat és una demanda també de fa molt temps i és un equipament que necessita una posta al dia a part d'una adaptació normativa. I aleshores el que farem és una inversió de 2,15 milions d'euros que esperem doncs, que pugui renovar doncs, les parts principals. Hem d'adaptar normativa, doncs, la sortida d'emergències, lavabos, vestidors, determinades coses d'estructura, etc etc. I per tant farem aquesta obra de rehabilitació. Esperem poder començar, si tot va bé, l'últim trimestre del 2013, suposem que cap a l'octubre ja podrem començar l'obra i tindrà una durada de 10 mesos perquè a més doncs, hem de fer una reforma també de les oficines, uns magatzems. És un edifici molt emblemàtic en el sentit que hi té uns equips, molts nanos vinculats al poliesportiu, per tant és una obra molt important pel districte de Nou Barris.